Benvinguts al Friki Online, càpsula 1242. Ens anem a Norma Editorial i ens anem a Kim. Kim ha obert. Kim abans firmava com a Kim, l'autor de Martínez del Fatxa, i després conegut sobretot per la seva obra com a dibuixant a La Rota i El arte de volar. Amb altres coses que ha anat fent, amb aquest gir de posar-se més seriós. Recordem que Martínez del Fatxa és un còmic d'humor dins de la revista El Jueves, que sí que tenia tota una crítica social i al feixisme, etc, però ara s'ha posat a fer còmic històric, per dir-ho manera, i en aquest cas agafa un diari que és el diari de la senyoreta Litchi. De què va i què és aquest experiment, aquesta obra de Kim Aubert? Doncs ni més ni menys, edició, format mig, tapa dura, llom rodó i amb extras, però els extras són la mateixa història, quasi, D'entrada, un pròleg on el mateix Kim troba aquest diari, Els encants de Barcelona. A partir d'aquí tenim el diari en si. El diari tal com estava, traduït al castellà, en aquest cas, a veure si traiem una edició en català, estaria molt bé que Norma tragués una edició en català, ja que el diari originalment estava en català, doncs la transcripció d'aquest diari amb imatges que ens van explicant una mica la versió del Kim, però sense perdre la fidelitat a lo que és aquest diari d'aquesta senyoreta que es va trobar el Kim en el mercat de Sant Antoni, dels Encants. Doncs tot això va funcionant així, anem tenint aquesta història, ara us explicaré una mica de què va, i finalment acaba el diari i aleshores tenim un epíleg també dibuixat, on torna a usar el color per parlar-nos del present i amb flashbacks on ens va parlant del passat amb gris. Què passa en aquest epíleg? Doncs realment és molt potent perquè hi ha un gir molt interessant en aquest diari que en el final, dins dels extras, tenim unes quantes imatges del diari original. Això és el diari original, amb el text traduït en el costat pel mateix Kim i el text original de la senyoreta Litchi. De què va això? Doncs Kim Aubert es troba un diari en Els Encants d'una senyora que explica la seva relació amorosa, d'un amor complex amb un home més gran i casat. Això tot dins del final de la República, Guerra Civil i franquisme. Això comença a l'any... l'any 30 d'agost, 1 d'agost, bueno, els anys, ara no me'n recordo exactament, però comença abans de la Guerra Civil i acaba tot plegat al diari, perquè acaben el 54, acaben el 54, i doncs és aquesta relació epistolar per part de la protagonista de la història que va escrivint cartes en el seu amant, enamorat, etc. És realment molt potent perquè ens va explicant moltes històries de lo que és la situació en aquells moments, les relacions entre els dos personatges i amb un epíleg que és impressionant. Després d'això, Kim encara no havia decidit treure la còmic, ni molt menys, s'ho havia guardat, ho havia ensenyat a amics, i a partir d'aquí comença un treball quasi detectivesc, d'investigació, que aniran sabent què va passar amb aquesta dona després d'aquest diari i qui era exactament la senyoreta Litchi. Realment molt potent aquest final i que ens lliga perfectament l'aventura, quasi, aleshores es converteix en un fulletí total i que fa que veiem la senyora Litchi des de molts punts de vista, des d'una perspectiva d'evolució i de maduresa molt potent. Doncs ja ho sabeu, una curiositat, o sigui, un còmic realment curiós, arrel d'aquest diari, Kim ens crea aquest exercici d'estil que acaba sortint-se'n realment airós. Doncs ja ho sabeu, publicat per Norma Editorial, a veure si tenim l'opció de treure'l en català, senyors de Norma, que estaria realment molt bé. Salut i a llegir còmics.